Bon vespre i gràcies per acompanyar-nos. Seguim la ronda d'entrevistes de balanç de l'any amb els caps dels grups municipals amb representació a l'Ajuntament de Mataró, i avui és el torn del portaveu d'en Comú Podem, Sergi Morales. Bon vespre, gràcies per acompanyar-nos. Molt bon vespre i gràcies a vosaltres, com sempre. Comencem parlant de que, de fet, en aquesta casa vostè va anunciar que a les eleccions municipals del 2027 no es presentarà i que aquesta havia estat una decisió molt difícil, però tot i això es mantindrà fins al final del mandat? Sí, és un... De fet, vaig comunicar-ho justament en aquesta casa fa ja unes quantes setmanes. No era una decisió fàcil de prendre, lògicament, però era una decisió molt meditada i molt reflexionada. Jo crec que tampoc, en clau interna, tampoc era cap sorpresa en el sentit que jo des d'un bon inici, quan ja vaig fer el pas l'any 2019 de presentar-me a les primàries per després ser cap de llista d'en Comú Podem, ja vaig anunciar que el meu compromís tant amb el partit com amb la ciutadania, si és que es donava la situació que la ciutadania em donava el suport, doncs seria per 2 anys. Jo crec que 2 anys... 2 mandats. Perdó, 2 mandats, volia dir 8 anys en total. Jo crec que 2 mandats, 8 anys en global, són suficients per poder aportar la visió que un té, per poder fixar un lideratge. Jo crec que estem fent molta feina, però també és veritat que jo crec que necessita d'una dedicació, necessita d'un temps, d'una intensitat, d'una energia que jo crec que és convenient, poder fer canvis, que vagin passant diferents persones, que altres persones assumeixin el lideratge. Però es mantindrà fins al final d'aquest mandat? Aguantarà fins al maig del 2027? El meu compromís en aquest sentit és molt clar. Jo vaig assumir el compromís per 2 mandats, però finalitzaré aquests 4 anys en els que ja ens queden ja un any i mig. De fet, hem començat recentment justament també les primàries, perquè també per fer un traspàs amb prou temps, per poder acompanyar també el nou lideratge, i en aquest sentit la meva idea és finalitzar el mandat, finalitzar el meu compromís també que he assumit públicament. A mi no m'agrada quan hi ha persones que es presenten amb una estratègia després de deixar un mig mandat per deixar-li el pas a un altre. Jo crec que al final les persones, quan emeten el seu vot, ho emeten per una candidatura, per unes sigles, però també per unes persones, i per tant el meu compromís seguirà sent fins al final. Això no vol dir que lògicament en paral·lel des del partit faci un traspàs, treballaré i facilitaré, com estic fent fins ara, per ajudar la persona que finalment sigui qui encapçali la nova candidatura, estarà al seu costat. I què farà després? Doncs tornaré a la meva feina al sector privat. Jo treballava en una cooperativa, vinc del món de l'economia social, pràcticament tota la meva carrera professional l'he fet en l'àmbit del cooperativisme. Estic en una situació d'excedència i, per tant, quan finalitzi la meva etapa política a nivell institucional, tornaré a la meva feina. Això no vol dir que deixaré de fer política. Jo he estat, abans de ser regidor, havia fet política, i quan acabi de ser regidor seguiré fent política. Però abandona la primera línia de política, és a dir, no el veurem a altres instàncies de la Generalitat... A veure, encara soc suficientment jove per no dir mai d'aquesta aigua no beuré, perquè la vida és llarga i un no sap mai què pot passar durant al llarg de la vida, però no està ara mateix, la veritat, que honestament no està dintre dels meus plans. No marxo per anar a fer carrera política en un altre lloc o per presentar-me en unes altres eleccions. Finalitzo una etapa perquè també vull recuperar temps per mi, per la meva família, per poder tenir una vida més normal. Jo crec que a vegades només es veu una part de la feina que fem, i potser la ciutadania no és prou conscient del que suposa estar a primera línia de la política local. Al final ens posem perquè hi volem i ho fem amb tota la satisfacció i tot l'orgull de poder representar a la ciutadania en una ciutat com Mataró, però això no vol dir que estigui exempt de sacrificis. En aquest sentit, la meva idea és
tornar a la meva feina, poder tenir més temps per la família, pels amics, per la meva vida personal. Aquesta és la meva idea ara mateix. El dia 10, si no m'equivoco, s'acabava el termini per presentar candidatures, de fet, per trobar un relleu com a cap de llista per les properes eleccions. Fins ara coneixíem que s'havia presentat formalment la candidatura de Noé Aiguasenosa, amb la que vostè ha donat suport explícit. Hi ha algun altre candidat més que s'hagi presentat en aquestes primàries de Comuns? Doncs avui justament ja podem dir, mira, justament avui rebia un correu de la Comissió Electoral del partit justament que ens informaven que l'única candidatura que s'ha presentat és la companya i amiga, la Noé Aiguasenosa. És cert que ara hi ha uns dies per si es poden presentar al·legacions i demés, però com que només hi ha una candidatura, aquesta candidatura s'haurà de ratificar en una assemblea que està prevista pel 22 de gener, per tant encara tenim uns dies, però formalment el que sí que podem anunciar ja és que hi ha una única candidata a les primàries dels Comuns. Jo ho dic amb tot l'orgull i molt content de que la Noé hagi donat aquest pas, primer perquè moltes vegades ha insistit i he manifestat que jo crec que una força política com la nostra, que és clarament feminista, doncs havia arribat un moment que era imprescindible que poguéssim presentar una candidata, una dona, al capdavant de la nostra candidatura. I els socis de coalició què en pensen? Perquè, clar, també hauran de... Sé que és una decisió de Comuns decidir qui serà el seu cap de llista, però no oblidem que Comuns es presenta en coalició a les eleccions amb Podem. Creu que és una candidata de consens? És a dir, perquè no sé si està en joc el número 1 de la llista, que ha de ser per Comuns, sí o sí, no ho sé. Bé, això, lògicament, jo crec que en aquest sentit nosaltres hem sigut un exemple a nivell de tota Catalunya, a Mataró, a nivell d'entesa de l'esquerra transformadora, de la unitat entre els Comuns i Podem. Fins ara el que hem vist és que tant les assemblees de Comuns com les assemblees de Podem, totes dues bandes, diguéssim, s'han manifestat en què cal seguir treballant plegats en un moment de creixement de l'extrema dreta, en un moment en què cada vegada les condicions de vida són més difícils, no té cap sentit que ens puguem presentar per separat i, per tant, el que hem manifestat fins ara i el que jo he defensat fins ara, el que també defensa la companya, la Noé, és mantenir i garantir aquesta unitat. Com es configurarà aquesta llista? Doncs encara és aviat, falta encara un any i mig, lògicament. Però a Comuns li correspon el número 1? Bueno, això dependrà de l'acord al que arribem, no? Si vostè em pregunta a mi, doncs lògicament jo crec que la Noé té tots els elements per poder aglutinar i liderar una candidatura conjunta, primer pel seu bagatge professional, pel seu bagatge polític, per la seva vàlua personal, perquè a més és una gran persona i és una persona que té una gran capacitat d'escolta i una gran capacitat de treball i que jo crec que és valorada per totes les parts d'aquesta coalició, pels companys i companyes. Per tant, jo crec que serà una excel·lent candidata si així ho decideixen els dos partits de cara a les eleccions del 2027. Que l'any que ve Mataró sigui capital espanyola de l'economia social i solidària, d'alguna manera és la cirereta del seu pas per l'Ajuntament de Mataró i en el govern de Mataró? Doncs bé, no li amagaré que segurament és una d'aquestes cireretes que quan un comença a passar revista del que han estat ara ja pràcticament aquests 7 anys al govern de la ciutat, comença també a pensar què ha passat a la ciutat durant aquests anys o en què ha contribuït un personalment a canviar, a millorar la ciutat i, sens dubte, per mi, que a més vinc del món del cooperativisme, que sempre he defensat l'economia social com una economia diferent, que posa les persones al centre, més democràtica, que té en compte més els elements ambientals, que té més en compte el bé comú, doncs finalitzar amb que el Ministeri hagi designat Mataró com a capital espanyola de l'economia social per l'any vinent, jo crec que al final el que posa en valor és, lògicament, la història de la nostra ciutat, el passat que tenim, però també el present i també el futur. Per tant, jo crec que és una gran oportunitat per Mataró per obrir-nos a Catalunya, a Espanya, a Europa, per mostrar
tot el que sabem fer en matèria d'economia social, de cooperativisme i d'altres formes de l'economia social, i per tant, la veritat que no li amagaré que em fa molt content poder saber que l'any vinent Mataró serà referent en aquesta matèria. Sí que hi ha altres elements que jo crec que són molt positius d'aquest pas. Segurament, si vostè em pregunta com a màxim responsable de l'Ajuntament en matèria d'ocupació, veure també com han anat evolucionant les dades des de la nostra entrada al govern, des de la feina que s'està fent també al govern d'Espanya amb la nostra companya i ministra de Treball, Yolanda Díaz, també a partir de l'aprovació de la reforma laboral, de quina manera ha incidit això a la ciutat, que estiguem, per exemple, amb una taxa d'atur. Ja entrarem en l'atur, perquè tindrà un capítol propi, però si em permet, abans vull començar parlant de pressupostos. Anem pel camí que vostè vulgui. Exacte, ja parlarem de les dades d'atur. Primer parlem de pressupost, perquè el regidor de Bon Govern i de Bona Gestió, socialista Miquel Àngel Badell, ha manifestat que està satisfet que els pressupostos s'hagin finalment aprovat automàticament perquè ningú, cap entitat, cap partit polític, ningú ha presentat al·legacions, reclamacions, esmenes. Vostè també està satisfet que hagi passat això? Bé, jo crec que primer ha estat una sorpresa per tots plegats. És la primera vegada, crec, o fins ara jo conec que hagi succeït això a la ciutat. Sempre és una bona notícia que s'aprovin uns pressupostos, sigui aquí o on sigui, perquè això vol dir que puguem garantir els recursos necessaris per totes les polítiques que hem de tirar endavant l'any vinent. Clar, aquest govern podria haver adoptat dues posicions, jo crec. Una posició de dir, bé, ara ja tenim els pressupostos aprovats, no cal que parlem amb ningú, perquè ja tenim, això ja està al calaix, fem via, I heu preferit continuar les negociacions que teniu en marxa. I davant d'aquesta situació hem pres aquesta segona posició de dir, els pressupostos estan aprovats perquè formalment ningú ha presentat al·legacions i per tant queden aprovats, però això no exclou que la voluntat que ja havíem manifestat i que ja havíem iniciat de treball es mantingui igual de ferma, tant en l'acord d'estabilitat que arrosseguem des de l'inici del mandat amb el grup de Junts, però també estenem la mà més enllà als grups de l'esquerra del consistori, com són la CUP i com som Esquerra Republicana, que de fet és allò que nosaltres havíem defensat, si vostè recorda, i si recorden els nostres oients, jo m'he cansat de repetir des del primer moment, bàsicament perquè al final el que nosaltres demanem, el que jo demanava des d'en Comú Podem, era fer cas al que havia votat la majoria de la ciutadania, que la nostra ciutat havia votat majoritàriament en clau d'esquerres. I per tant, que en aquests moments estiguem ja molt avançats en poder tancar també un acord amb la CUP i amb Esquerra Republicana, doncs segurament ha estat un canvi de visió per part del Partit Socialista que nosaltres celebrem. Però aquest acord imminent que anuncia amb Esquerra i amb la CUP, insisteixo, és compatible amb la clàusula d'exclusivitat amb Junts? O ja li està bé en Comú Podem que potser es trenqui aquest acord amb Junts perquè està molt més còmode, ideològicament parlant, amb Esquerra i amb la CUP? Que nosaltres estem més còmodes ideològicament i que la nostra voluntat des de l'inici del mandat clarament era amb els grups d'Esquerra, amb Esquerra Republicana i amb la CUP. Jo crec que ho he dit tantes vegades ja, que ho he repetit moltes vegades. Ara, al mateix temps, li dic que nosaltres som gent responsable, som gent coherent i que respectem els acords que signem, els signem amb qui els signem. Per una banda, hem signat un acord amb Junts. Aquest acord recull elements en clau municipal que nosaltres també hi estem a favor. Junts ha plantejat coses com la necessitat de fer una anàlisi per implantar una estació d'autobusos o la millora del servei de llicències, o alguns elements com aquests, o fer una anàlisi ja més en profunditat per fer una proposta ja concreta de què hem de fer en Can Cruzate. Són elements que, més enllà de la posició ideològica de cadascú, jo crec que són beneficiosos per la ciutat i que tots podem estar d'acord. Al marge d'això, respecte a aquesta clàusula d'exclusivitat que vostè em trasllada, l'acord que tenim amb Junts no diu res sobre que puguem arribar a acords puntuals a través de propostes que ens puguin fer altres grups de l'oposició, que bàsicament és el que farem. Per tant, no signaran cap document ni cap acord
ni amb Esquerra Republicana ni amb... No signarem perquè jo crec que directament hem passat a fer efectiu allò que estem negociant, no? I per tant no requerirà ni tan sols aquesta signatura perquè es visualitzarà immediatament. Però les polítiques d'habitatge que proposa la CUP són molt contundents. Creu que són compatibles amb moltes de les coses que està dient Junts? És a dir, Junts podria assumir les polítiques d'habitatge que proposa la CUP i que el govern, així ho va traslladar el portaveu ahir, vol assumir? Bé, jo el posicionament que assumeixi Junts, ho haurà de dir Junts, lògicament. Jo sí que el que li puc dir, el que jo crec, és que les propostes que està posant sobre la taula el grup de la CUP són pràcticament les mateixes propostes que venim defensant des d'en Comú Podem. I per tant, no hi ha cap element que pensem que sigui incompatible amb els acords que ja tenim amb el grup de Junts. Quina posició assumirà Junts davant d'aquests nous acords? Això ho hauran de dir ells, no em correspon a mi això valorar-ho. Ara bé, temes que estem treballant amb la CUP, que han estat públics, que han estat temes de debats en el ple, que passen per incrementar les partides d'inversió per poder adquirir més habitatge. Això, de fet, és una prioritat que nosaltres, és un dels motius pels que vam entrar a govern, per garantir que l'habitatge era una prioritat a la ciutat. L'any 2019, quan ningú a la ciutat definia l'habitatge com una prioritat, ni tan sols el Partit Socialista, perquè el Partit Socialista fa 4 dies que s'ha despertat que això és una necessitat, però nosaltres fa molts anys que venim posant sobre la taula que aquest serà el gran drama, a més, que té un caràcter absolutament transversal, que afecta a tothom, a joves, a gent gran, a tothom, és igual que tinguis una feina com que no la tinguis, el drama per accedir és un drama transversal. Jo celebro que molts grups que abans no ho veien, ara ho vegin, però jo crec que nosaltres estem molt propers amb els plantejaments de la CUP. Per tant, més enllà d'incrementar la inversió, que és una de les coses que s'han posat sobre la taula, de plantejar la possibilitat d'ampliar el tanteig i retracte. Les fórmules per adquirir nous habitatges. Per adquirir nous habitatges, poder ampliar-ho. De fet, és una fórmula que nosaltres estem defensant, la modificació de la llei al Parlament. La possibilitat fins i tot de reduir o prohibir el que són les compres que no tinguin una finalitat residencial, és a dir, evitar que fons voltors, estrangers, que persones riques que veuen en l'habitatge només un actiu per invertir, per treure-li una rendibilitat econòmica, per evitar tot això. De fet, els que estem liderant realment això a Catalunya són nosaltres, els que estem en una comissió de treball amb el grup socialista al Parlament per generar aquesta modificació de la llei d'habitatge són els comuns. Per tant, en canvi, el Partit Socialista, en la proposta que es va portar al ple del mes de desembre, al ple ordinari del mes de desembre, el PSC va optar per l'abstenció, en aquest cas. Bueno, aquí l'estrany és que... De fet, vostès van votar en separat. Nosaltres, per una banda, lògicament, celebrem que la CUP porti a l'Ajuntament de Mataró propostes que justament nosaltres estem treballant al Parlament. Crec que és una bona notícia i que manifesta justament aquesta sintonia de la que li parlava. Jo crec que el Partit Socialista a nivell de l'Estat i el president Illa, de fet, ha fet de l'habitatge un dels temes centrals del seu mandat, el pla dels 50.000 habitatges que ha pactat també amb nosaltres i que estigui disposat justament a poder parlar-ne d'aquestes restriccions per facilitar l'accés a l'habitatge. Clar, el posicionament del Partit Socialista en el cas de Mataró, en aquest tema concret, jo crec que estan a prop nostre, estan a prop de les nostres posicions. Jo crec que estem en un moment que hem de veure com ens posem tots plegats, tots tres d'acord, la CUP, el Partit Socialista i nosaltres, però jo crec que ens posarem d'acord. Òbviament, que no s'aprovés la proposta de resolució de la CUP al passat ple crec que no és una bona notícia, però jo crec que arribarem a poder tancar un acord en què les tres parts ens sentim prou còmodes en benefici de la ciutadania, perquè també és veritat que per molts diners que posem en matèria d'habitatge, si no tenim instruments per poder comprar habitatge, per poder ampliar el parc d'habitatge, aquests diners ens serviran de poc, perquè el sòl públic que tenim per construir habitatge a Mataró ja l'hem esgotat des que nosaltres estem al govern. Ja no ens queda sòl públic per poder fer habitatge. Tenim el
carrer Xurruca, a la Ronda de Barceló, al carrer Muntanya, al carrer Llevantina, tot això està mobilitzat. És veritat que tenim encara un sector per desenvolupar, que sortiran 2 solars, que tindrem gairebé 200 habitatges més de protecció oficial de lloguer, a la zona d'Iveco Pegaso, però això ho veurem els propers anys, no trigarà molt perquè ja és una zona que està en desenvolupament, ja estem veient les màquines construint, però no serà durant aquest mandat. Ara vostè ho mencionava, uns pisos que són els pisos de la Ronda Barceló. En la visita que va fer l'aleshores consellera Esther Capella de Territori, va anunciar que aquests pisos començarien a construir-se al gener del 25. Estem a desembre del 25 i encara no han començat. Què ha passat? Bueno, hi ha hagut una sèrie d'endarreriments, això és evident, les obres encara no han començat. És cert... Però imputables a qui? A l'Ajuntament? Bueno, primer, clar, aquí hi ha diferents fases a l'hora de desenvolupar qualsevol promoció. Primer hi ha una fase que és fer el projecte. Jo crec que en aquest sentit segurament no va anar tot el ràpid que hauria d'haver anat. Després hi ha una segona fase que és obtenir la llicència. Ara mateix l'Incasòl ja disposa de la llicència per poder iniciar aquests habitatges. Un cop fet això, el següent pas que ha de fer l'Incasòl és poder licitar les obres i per la informació de què jo disposo seran els propers mesos que iniciaran la licitació d'aquestes obres. Clar, a nivell de procediments interns i demés, a mi se m'escapa una mica. La Generalitat diu que no pot licitar ara mateix aquestes obres perquè hi ha pendents unes obres que li correspon a l'Ajuntament, a través de PUMSA, fer-les. Bueno, és cert que PUMSA té la responsabilitat d'entomar unes obres d'urbanització de la Ronda de Barceló, que han de pagar de forma repartida a tots els propietaris de la Ronda de Barceló, el que en diem la reurbanització, és a dir, tornar a fer el carrer, les voreres, tot això. Això és cert que encara no s'ha fet. De fet, es va aprovar a Junta de Govern i es va aprovar també tant el projecte com l'encomana de gestió a PUMSA, i això és cert, que aquestes obres d'urbanització no s'han licitat encara, es licitaran en els propers mesos, però també és cert que malgrat això hi ha altres promotors privats que estan fent les obres a la Ronda de Barceló. Tant és així que la famosa Torre de Barceló està finalitzada i de fet hi ha 2 promocions més que estan també en construcció. Els motius, per tant, no és imputable a l'Ajuntament. A criteri de l'Ajuntament, les obres es podien haver iniciat. Si el criteri de l'Incasòl és no iniciar les obres fins que no estiguin urbanitzades als carrers, això ja no és un criteri de l'Ajuntament. Jo desconec aquí els criteris que té l'Incasòl, però és un criteri que, com qualsevol altre criteri, com a administració actuant, pot definir els criteris que consideri. Però el que vull posar sobre la taula és que, si bé és cert que encara no s'han iniciat les obres d'urbanització, s'iniciaran en breu, s'acaba d'aprovar, i igual de cert que és això, és que hi ha altres promocions que estan a la vista de tothom que s'estan fent malgrat la urbanització no s'ha iniciat. Malgrat això, l'Incasòl ha decidit que ho farà un cop finalitzi o comenci les obres d'urbanització. Però mentrestant Mataró es queda sense aquests 60 pisos que com a mínim ja haurien d'estar no es queda sense els habitatges, els tindrem més tard del previst, malgrat la necessitat tan gran que tenim. No deixem la Ronda Barceló, parlem de la Torre Barceló. I vostès, o vostè, en aquest cas, què és, dels defensors de la Torre Barceló o dels detractors de la Torre Barceló? Bé, jo crec que aquesta pregunta no és tan fàcil de respondre, en el sentit de... És a dir, si vostè em pregunta a mi, vostè avui faria aquesta torre tal com s'ha fet? Jo li contestaria, segurament, si jo hagués de prendre la decisió ara i hagués de fer la planificació, no faria aquesta torre d'aquesta manera, segurament no. Ara bé, això ha estat un tema de debat en aquest govern, perquè era un planejament que ja venia aprovat de feia molts anys. El que passa que, per sort o per desgràcia, l'hem vist desenvolupar-se dintre del nostre mandat. Jo crec que aquí hi ha dos reflexions. Una és també cap a on va el desenvolupament urbanístic. Per exemple, és a dir, de quina manera, si hem de créixer les ciutats, com hem de créixer? Hem de créixer en horitzontal, hem de créixer en vertical. I vostè quin és el model que... Jo crec que hem de buscar, segurament, un mix que ens permeti alliberar quan més espai públic millor. És a dir, si poséssim... L'alcalde va parlar que a la Torre hi viurien tantes persones com a tota la urbanització de Can Quirze.
I fins i tot més per les dades que ens expliquen des d'urbanisme, és a dir, tu per tant pots créixer cap a dalt o pots créixer en horitzontal. Jo crec que la gràcia o l'encert està en trobar l'equilibri adequat, perquè no podem anar a una ciutat a créixer en horitzontal, bàsicament perquè no tenim espai, i almenys nosaltres defensem que no hem de créixer més enllà de les barreres actuals i mantenir aquesta proporció dels 3/3, del terç forestal, terç agrícola i terç urbà, i per tant, si volem defensar això, també hem de buscar, i no volem renunciar a créixer de forma mesurada, doncs hem de veure també la forma de créixer en vertical per generar més espai públic per a tothom. A partir d'aquí, doncs, si hem d'entrar en quin és el topall, això és un tema més complex. Però en qualsevol cas, el que opinem nosaltres ara era un projecte que ja estava aprovat i que ja venia de molts anys enrere, que de fet aquest govern no ha aprovat res en aquest sentit. Tan enrere, fins al senyor que va fer el pla general, que era el senyor, en aquell moment, regidor d'Urbanisme, Salvador Milà? Això jo crec que va venir una modificació posterior, perquè va venir fruit de la modificació que englobava, recordem que és un sector discontinu que afecta no només a la Ronda de Barcelona, sinó la illa també, la famosa illa de Can Fàbregas, i per tant això va ser posterior a l'aprovació del Pla General, que va venir una sèrie de sentències. Però ja sí que s'hi dibuixava un edifici com a mínim singular. Sí, efectivament. Després hi ha hagut una sèrie de sentències, perquè tampoc el projecte final no és ben bé com el projecte que es va aprovar inicialment. Recordem que estava previst que hi hagués un pas subterrani peatonal que connectés directament la Ronda de Barcelona amb el port, això el jutge ho va tirar enrere, és a dir, han passat tantes coses però no venen de l'aprovació del Pla General, sinó de les modificacions posteriors i també d'allò que han dictaminat els jutges durant tots aquests anys fruit de les reclamacions legítimes dels propietaris. Un altre dels temes que han estat notícia al llarg d'aquest 2025 ha estat tot el conflicte que es va viure pels vols de Setmana Santa a Cerdanyola, amb cremes de contenidors, amb enfrontaments policials, però jo voldria destacar que Comuns ha volgut liderar una denúncia a Fiscalia perquè s'investiguin possibles atacs racistes per part d'un grup, Deport Now, i que posava el focus precisament en la manifestació que durant aquells dies va tenir lloc al barri de Cerdanyola, a Mataró. Entenen que aquella manifestació és constitutiva d'un delicte d'odi, de violència, de discriminació? Això lògicament ho haurà de dir un jutge. Nosaltres sí que creiem que hi ha prou indicis per plantejar una clara i directa connexió entre el grup de Vox i grups organitzats d'ultradreta violents, com hem vist a Mataró amb algun dels seus líders que viuen a la nostra ciutat, d'aquesta organització d'ultradreta a la que vostè feia referència, Deport Now, que va instar a atacs violents a Torre Pacheco i en altres municipis de Catalunya. I el que hem vist és que casualment, després dels fets que van succeir a Cerdanyola, que són condemnables, però el que va fer el grup de Vox i grups d'ultradreta organitzat és aprofitar-se d'aquesta situació per utilitzar el seu discurs d'odi. I el que vam veure durant aquestes mobilitzacions justament és que el grup de Deport Now es passejava de forma conjunta amb els regidors del grup de Vox de Mataró, no només això, sinó per informacions que tenim, fins i tot que alguns dels permisos que es van demanar durant aquestes mobilitzacions els va demanar el grup de Vox, i per tant nosaltres el que hem fet és posar en coneixement del jutge la relació, evidentment, perquè hi ha imatges, de fet, estem veient ara mateix algunes d'elles, on es veu els líders de Vox a Mataró amb els líders de Deport Now que estan sent investigats ja per la justícia per incitar a la violència, per incitar a l'odi, i per tant el que no farem des d'en Comú Podem, des dels comuns, és quedar-nos de braços plegats quan veiem que hi ha forces d'ultradreta que atien l'odi a la nostra ciutat, que assenyalen a veïns nostres que són tan veïns com qualsevol altre, i per tant, cada vegada que nosaltres intuïm o veiem que hi ha indicis d'odi, indicis que poden ser constitutius de delicte, així ho denunciarem a la Fiscalia d'Odi, com ho hem fet. Si es demostren aquests vincles entre aquests grups, aquest grup xenòfob i Vox, i a Mataró, què demanaran els 4 regidors de Vox que té l'Ajuntament?
Bueno, el que hauran de fer aquests regidors o el grup de Vox o... Explicar-se. Primer, el jutge serà qui haurà de determinar. Ara, dit això, jo crec que hem d'esperar, hem de ser prudents a veure què diu el jutge, però en qualsevol cas, si es demostra, es certifica, el jutge si ho disposa, que hi ha una relació directa entre grups violents d'ultradreta i el grup de Vox a Mataró, jo crec que el mínim que han de fer aquests regidors és plegar, perquè és incompatible la democràcia, la nostra representació com a representants públics amb les aliances amb grups violents que criden a la violència contra veïns nostres. Estan assenyalant a Vox, però no creu que el sindicat de l'habitatge també va escalfar els ànims durant aquells dies d'Aldarulls? Bueno, jo no vaig veure ningú del sindicat de l'habitatge passejant-se i cridant consignes feixistes amb cap grup d'ultradreta a Cerdanyola. Per tant, òbviament, jo crec que estem comparant coses que no tenen res a veure. A mi em pot agradar més o menys les formes o les actuacions del grup del sindicat de l'habitatge, més enllà de que en la defensa que fan de l'accés al dret de l'habitatge per a tothom nosaltres també ho compartim, més enllà de que no puguem compartir alguns dels seus mètodes, però jo no crec que sigui comparable la incitació a l'odi i a la violència que fan alguns grups d'ultradreta amb el que fa el sindicat de l'habitatge. Per tant, ells no tenen, és a dir, el sindicat de l'habitatge no va escalfar els ànims en aquells dies tampoc, o no ho consideren així vostès? Bueno, nosaltres el que hem de... Després de moltes de les seves concentracions que van fer en el parc de Can Morros, després van haver-hi alguns enfrontaments amb la policia, també. Bueno, fins on jo sé i fins on jo tinc coneixement, jo no he vist en cap moment en el barri de Cerdanyola ni enlloc el sindicat de l'habitatge incitant a l'odi, incitant a la violència i, per tant, per mi no és comparable les actuacions d'aquests grups d'ultradreta amb el sindicat de l'habitatge. Creu, anant a intentar explicar per què va passar això, creu que el malestar social encara és latent en el barri i que només s'ha refredat? Bé, jo crec que el que estem patint a Mataró, a moltes altres ciutats, és una situació de desigualtat, de pobresa, de vulnerabilitat, en alguns dels nostres barris molt acuciant, no? I això es tradueix en què moltes famílies no poden arribar a final de mes, malgrat estar treballant, moltes famílies no poden viure en un habitatge digne. També veiem una ciutat, certament, que ens ho diuen les dades, molt desigual, i això genera una situació de manca de cohesió a nivell de ciutat, i al final aquesta situació a vegades de desesperació de les persones quan tens una feina que no et permet arribar a final de mes, quan no pots omplir la nevera, quan no pots viure en un lloc de forma digna malgrat estàs treballant de forma honesta, doncs jo crec que en alguns moments et pot portar a les persones a la desesperació, a formes de protesta que jo no puc compartir, malgrat pugui entendre el fons, i per tant crec que és necessari, imprescindible, fer una inversió molt important en aquests barris, i aquí estem fent una aposta molt important, malgrat que ajuntaments com el de Mataró, que en realitat som ajuntaments pobres pel volum de necessitats a les que hem de donar resposta i els ingressos que tenim, això és impossible si no comptem amb la col·laboració, amb les inversions, amb el finançament d'altres administracions superiors, perquè no està al nostre abast la quantitat d'inversió, d'actuacions que haurien de fer amb el pressupost que tenim a l'Ajuntament. Per tant, podria tornar a passar? Perquè no s'han solucionat o no s'han solucionat aquestes desigualtats socials econòmiques, per tant, tem que pugui tornar a esclatar un conflicte d'aquesta magnitud? Que els elements de desigualtat estructurals que existeixen a dia d'avui a la nostra ciutat no s'han solventat, és evident, i això no ho puc negar. Jo crec que i també que hi hagi determinades forces polítiques que justament juguin a confrontar a uns veïns amb els altres, a parlar sempre malament de Mataró, a parlar sempre malament dels nostres barris, a treure sempre allò que passa dolent. Jo crec que tenim una ciutat que malgrat
que passen moltes coses, com a qualsevol gran ciutat, doncs no estem vivint en el Bronx com alguns ens volen fer veure. Que es poden donar situacions complexes, que es poden donar situacions de protestes, doncs clar que es poden donar, malgrat nosaltres estem treballant perquè això no succeeixi. Una altra de les crisis importants que també s'han viscut durant aquest any que estem a punt d'acabar, de fet la primera, va ser tota la crisi vinculada al I3 i al tancament de dues línies, de dues escoles, una decisió que el va allunyar inicialment del seu soci de govern. Bé, jo crec que aquí, honestament, el que crec que qui es va desmarcar de la posició que veníem defensant des que estem governant junts no vam ser nosaltres, sinó va ser els nostres socis, el grup socialista. Nosaltres sempre hem defensat el mateix, que és davant d'una caiguda de la natalitat, i això és objectiu, i per tant aquí és la situació que és com afrontem això des de l'oferta educativa. I la nostra posició sempre ha estat que davant de la caiguda de la natalitat el que hem de fer és reduir el nombre d'escoles, del nombre de línies de l'escola concertades per garantir la continuïtat de l'escola pública, perquè l'escola concertada, tant com diu la pròpia llei d'educació, ha de ser complementària i subsidiària de l'escola pública. Aquí sí que és veritat que durant uns moments el que demanava la comunitat educativa i el que demanava en Comú Podem era una major contundència en relació a la posició que tenia la Conselleria d'Educació. És una decisió que no és de l'Ajuntament, això és així, el nombre de línies que s'han d'obrir o que s'han de tancar és una decisió que fa el Departament d'Ensenyament, però nosaltres... Amb la corresponsabilitat de l'Ajuntament. Clar, però nosaltres el que demanàvem en aquest sentit era la mateixa contundència que hem tingut com a Ajuntament els darrers anys quan han succeït situacions similars davant de la Conselleria, governés qui governés. Per tant, amb un altre partit en el govern de la Generalitat, el Partit Socialista, la seva opinió al respecte hagués estat una altra, no entenc? Bueno, jo crec que és força evident que la posició del Partit Socialista va ser força més contundent quan havia un altre partit polític governant a la Generalitat de Catalunya que quan estava governant el Partit Socialista. Dit això, jo crec que això s'ha reconduït i que al final la posició que ha assumit la regidora d'Educació, el Partit Socialista i el govern en el seu conjunt és clarament la mateixa posició que està defensant la comunitat educativa majoritàriament a Mataró. I l'any que ve, és a dir, el curs que ve, quantes línies s'hauran de tancar, tenint en compte que el nombre d'alumnes d'I3 que han de començar encara és més reduït que el curs passat? Doncs, efectivament, malauradament, aquesta tendència de la caiguda de la natalitat no s'ha acabat encara. I això vol dir que l'any vinent tornarem a tenir menys infants que comencin a l'escola, a primària. Nosaltres aquí què estem defensant? Per una banda, reduir les ràtios al mateix nivell tant a l'escola pública com a l'escola concertada, que tothom treballi amb les mateixes ràtios. I per tant, això ja ens pot permetre reduir el nombre de línies que s'hagin de tancar. I en segon terme, el que nosaltres estem defensant és que lògicament s'hauran de tancar línies d'escoles perquè hi ha més línies de primàries de les que necessitarem actualment, i davant d'aquesta situació el que nosaltres defensem i demanem és que la Conselleria d'una vegada per totes s'hi posi a fer la feina que ha de fer, que és reconduir aquesta situació, i per nosaltres passa per reduir el nombre de línies concertades a la ciutat. El govern de l'Ajuntament ha calculat quantes línies sobraran el curs que ve? Amb les dades del cens, per exemple? Ara mateix jo no tinc quina és la dada, sé que estem parlant de potser, no ho sé. 3 o 4. Em sona que són 3 o 4, però no tinc la dada exacta al cap, em sona això mateix, que són 3 o 4 línies que poden caure l'any vinent, i el que no pot ser de cap de les maneres, i aquí sí que es trobaran tota la nostra oposició a nivell local i a nivell de Catalunya, és que aquesta retallada torni a recaure en línies de l'escola pública. Encara que s'hagi de tancar, parlava de prioritzar d'alguna manera l'escola concertada, encara que això suposi el tancament d'algun centre?
Bé, jo crec que s'han de fer... En tot cas, estem parlant de tancar alguna de les línies. Però que a la llarga, si tanquem l'I3, matem aquella escola. No de tancar cap... Bueno, haurem de fer... Jo crec que això no em correspon a mi, no correspon a l'Ajuntament, però lògicament és veritat que si analitzem escoles concertades, segurament hi ha escoles concertades d'una línia i escoles concertades de 4. Doncs probablement haurem de treballar per poder mantenir o garantir la continuïtat de tots els projectes, i això segurament voldrà dir que els que tenen més línies potser han de tenir menys. El que jo sí que defenso, el que defensem des d'en Comú Podem, és que el que no pot passar de cap de les maneres és que novament aquesta retallada de línies recaigui novament en l'escola pública. Per tant, posem-li noms, per exemple, Valldemia, posem Pia Santana, que tenen, si no m'equivoco, 4 línies d'I3, són les que haurien de retallar aquestes línies i quedar-se només amb 2, per exemple? No em correspon a mi, perquè no tinc prou informació, decidir quines escoles han de tancar línies. Comprendrà vostè que no tinc jo tota la informació del conjunt de les escoles i del nombre de línies que té cadascuna de les escoles per decidir des de la meva posició o per opinar sobre quines són les línies que s'han de tancar. Jo crec que segurament hi ha molts models també d'escoles concertades, tenim models d'escoles concertades també més elitistes, que segurament, o que s'estan pagant unes quotes que fan inaccessibles per la gran majoria de la ciutadania poder accedir, doncs segurament té més sentit començar per aquestes escoles que s'estan aprofitant de fons públics per al mateix temps seguir treballant com si fossin una escola privada. Segurament té més sentit començar per aquí, segurament després té més sentit continuar per aquelles escoles que tenen un major nombre de línies per poder garantir també la continuïtat de projectes d'escoles més petites. Però en qualsevol cas, crec que això ni és feina d'en Comú Podem ni és feina meva. És a dir, la feina nostra és dir on s'han de retallar aquestes línies i què és el que han de garantir la continuïtat. I aquí som molt clars. Nosaltres demanem que es mantingui la totalitat de les línies de l'escola pública. Canviem de tema i parlem d'un altre dels temes que també han marcat aquest 2025, que és el desallotjament d'aquell càmping il·legal de les Cinc Sénies. Vostè ha tingut una responsabilitat important perquè porta el tema al servei de llicències de l'Ajuntament, però jo li voldria preguntar si troba lògic que hagi hagut de ser l'Ajuntament qui hagi instat aquest desallotjament i no la propietat. Bé, jo el que trobo lògic és que l'administració, que l'Ajuntament faci la feina que ha de fer. Quan no la fa la propietat. Bé, nosaltres des d'un inici fa més de 2 anys que vam començar la instrucció dels diferents expedients per defensar la legalitat urbanística. Traduït, això vol dir garantir que el sòl agrícola té un ús agrícola, que si hi ha una norma que diu que el sòl ha de tenir una funció concreta, doncs s'ha de garantir això. Nosaltres, des del primer moment que garantim una situació anòmala en aquestes finques de les Cinc Sénies, del costat de la Fornenca, doncs comencem a obrir diferents expedients de legalitat urbanística, diferents expedients sancionadors, mantenint diferents reunions amb la propietat també per fer-los conscients de la situació. És cert, també per dir tota la veritat, que arrel de les nostres denúncies, dels nostres expedients sancionadors, la propietat en aquest cas insta un procediment de resolució del contracte de lloguer, és a dir, no és fins que nosaltres ens adrecem a la propietat que la propietat diu que és veritat que no l'havia llogat per fer aquest ús, això és veritat, mirant els papers, mirant els contractes de lloguer, no s'havia llogat per aquest ús, i és veritat que en paral·lel a que nosaltres iniciem a tots aquests expedients, la llave d'oro també inicia per la via judicial la resolució del contracte de lloguer, que pràcticament coincidia amb el temps amb els nostres decrets per la via d'urgència, que tenien una altra motivació. Ja no era per una motivació urbanística de mal ús del sòl urbanístic, sinó per el gran risc d'incendi, donat el gran nombre de persones que s'hi concentrava, l'estat de les connexions, etc. Però jo crec que l'Ajuntament ha fet la feina que havia de fer, que era garantir per una banda l'ús, garantir la seguretat, malgrat a vegades no es pugui veure així, perquè havia famílies, havia persones en una situació de vulnerabilitat extrema que no havien trobat una altra solució que poder viure allà, però això no ha d'excloure que l'Ajuntament tingui l'obligació de garantir la seguretat
de tothom, de les persones que vivien allà, de les persones també del voltant. Perquè si hi hagués hagut una desgràcia, l'endemà tothom es preguntaria, i amb raó, per què no havia fet res l'Ajuntament. Molt ràpidament, vostè, en Comú Podem, considera que els promotors d'aquest negoci eren uns estafadors o eren unes germanetes de la caritat, com s'han volgut presentar? No tinc cap mena de dubte que els promotors d'aquest negoci eren uns estafadors que s'aprofitaven de la situació precària de vulnerabilitat i de pobresa de moltes persones que tenen un drama per accedir a l'habitatge i que s'han aprofitat d'aquesta situació per fer un gran negoci il·legal a costa del patiment d'aquestes persones i posant en risc no només aquestes persones, sinó tots els veïns i tot l'entorn de la nostra ciutat. Abans ho comentaven, no vull tancar l'entrevista sense parlar molt ràpidament, sisplau, sobre el tema de l'ocupació i de les bones xifres que ha assolit la ciutat en quant a la taxa d'atur, una de les més baixes dels últims anys. Però jo voldria posar èmfasi en que avui dia tenir feina no vol dir deixar de ser pobre. Això es posa de manifest, ho hem comentat, les diferències, les desigualtats socials que hi ha. O sigui, tenim molt bones xifres d'atur, però això no vol dir que sigui garantia de deixar de tenir una renda la que toca. Efectivament, el que vostè planteja és el gran drama que jo crec que tenim actualment com a societat, que tenir una feina, fins i tot tenir una feina estable, no és una garantia de sortir de la pobresa, de sortir d'una situació de vulnerabilitat, malgrat tots els esforços que hem estat fent, nosaltres particularment. Jo vull recordar que hem estat nosaltres que hem pràcticament incrementat més d'un 50% el salari mínim, hem passat de 600 i alguna euros a més de 1.000 euros, que hem assolit unes dades d'ocupació que no havíem vist en gairebé 20 anys a la ciutat, que estem en una taxa d'atur al voltant del 10%, que hem a més avançat a molts municipis que nosaltres sempre se'ns deia Mataró és el que està pitjor en matèria d'atur i tal. Doncs ja hem avançat a Badalona, a Santa Coloma, a Vilanova i seguim en aquesta millora, però el drama real jo crec que ve principalment donat pel drama de l'accés a l'habitatge. És a dir, si nosaltres pràcticament la totalitat del sou que guanya una persona l'ha de destinar exclusivament a pagar un lloguer a l'habitatge, és impossible que pugui tenir una vida digna, que pugui omplir la nevera, que pugui pagar-se la mobilitat, que pugui gaudir d'un mínim d'oci. Ja crec que és el gran drama que estem vivint a data d'avui i la gran responsabilitat que tenim des de l'esquerra, que és com podem garantir que realment millorem la vida de la gent i que té la gent un sou suficient per poder viure de forma digna. Senyor Morales, ho hem de deixar aquí perquè no tenim més temps. En primer lloc, moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació i per acompanyar-nos. A vosaltres, és un plaer estar sempre amb vosaltres aquí i la feina que feu com a televisió pública de la ciutat. Doncs dilluns continuarem amb aquesta ronda d'entrevistes per fer balanç de l'any i el torn, en aquest cas, serà del portaveu del Partit Popular, Cristian Escribano. Fins aleshores, que acabin de passar un bon vespre.